Avui toca fer llonguets. En aquest cas us proposo fer 400 grams de farina blanca fluixa i uns 100 grams de farina espelta integral, 2 gramets de llevat fresc, també podeu utilitzar massa mar, òbviament, però per simplificar-ho farem llevat, 10 grams de sal i uns 300 grams d'aigua. Serà una massa una miqueta més dureta de l'habitual. Ja podeu abocar tota l'aigua des d'un inici i, com sempre, farem la nostra amiga autòlisis. El que fem és barrejar aigua i farina i ho deixem reposar durant uns 20 minutets, mitja horeta, i seguim. Mireu com, amb una mitja horeta, aquell espècie de fang que teníem ja comença a ser una massa consistent. Estem començant a desenvolupar el gluten. Comencem a afegir la resta d'ingredients. Per facilitar el pastat podem fer-ho directament sobre la taula. Veieu? Així. Trenqueu sense por l'estructura de la pasta. Hi haurà un moment, com veieu, que ja no s'us enganxarà a la taula gairebé, ni a les mans. I ja podem començar la primera fermentació, que serà aproximadament d'un parell d'horetes ben tapada la massa, perquè no ens agafi pell, i ja faltarà menys per aprendre aquest particular format dels llonguets. Mireu quina activitat té aquesta massa, aquestes bombolletes. Si sempre us dic que heu d'anar amb compte a l'hora de treballar la massa, d'intentar no desgasificar, aquí oblideu-vos-en per complet. Mireu, enfarineu una miqueta i hem d'intentar treure'n tot el gas. Estirareu la massa en forma rectangular, la plegareu, un lateral, pleguem l'altre lateral, tornem a aplanar i començarem a enrotllar, donant força tensió. El deixem reposar uns minutets perquè perdi aquesta tensió tan gran que li hem donat. Veureu que aquests 5 minutets han anat molt bé per deixar relaxar la massa. Estireu una miqueta a lo llarg perquè no quedin uns llonguets tan gruixuts. Un punt de farina a la taula, ben recte, i últim repòs, 5 minutets més. Va, tot això va de petits reposos fins tenir el nostre llonguet perfecte. Si heu sigut pacients, veureu que la massa té una altra textura, està una miqueta més relaxada. L'enfarinarem lleugerament, de la mateixa manera que enfarinarem alguna fusta, una safata, amb un drapet, on farem la última fermentació. Comencem a tallar unes peces així. Això seran uns 80-100 grams. El llonguet necessita bastant de forn, una temperatura bastant alta. Per això us recomano utilitzar una pedra de forn o una safata preescalfada a màxima temperatura, 250 graus, i ben tapadet començarem la segona fermentació. Ho haurem de deixar fins al dia següent en nevera. Jo ho faré així. Els llonguets encara els hi ha sentat millor aquestes horetes de repòs. Han crescut molt poquet, però suficients per anar cap al forn. Jo enfarinaria una miqueta al damunt, agafaré un tall ben esmolat, per fer un tall ben profund, repetiu-lo 2 o 3 vegades. El que procurarem és que el llonguet obri bé. El meu avi en deia en forma de culet. Cap a dintre. En aquest cas la cocció és molt curteta. Entre 10-12 minutets ja tindrem els llonguets preparats, així que no sortiu davant del forn. Els llonguets, un cop freds, podeu comprovar que són uns autèntics llonguets si a l'obrir-los es creen aquests filaments. Mireu, quina passada. Un llonguet de primera. La Xarxa Més, la teva plataforma de qualitat, proximitat i gratuïta.